Quin animal serà? Un oso! Un oso! Podria ser un oso. Ah, perquè és que hi ha animals que són molt grossos, com els ossos. L'elefant. I també hi ha animals que s'havia menjat a la mosca. I li va dir molt enfadat: cuc de terra, per què ho has fet? T'has menjat el meu dinar i ara ja tu. Així que la granota es va menjar el cuc que s'havia menjat una mosca. I l'os volia... Per què ho has fet? I al final... Un llop badallant! L'os va menjar el llop que s'havia menjat el gat, que s'havia menjat el pardal, que s'havia menjat la granota, que s'havia menjat el cuc, que s'havia menjat una mosca. Ja has conegut molta gent? De tot el món! Al Nadal no viatgem. Quan arriba Nadal saps què fem, el bot? Mira, per a que no estigues trist. Mira que nosaltres som els eucaliptes. ¡Ostres, quina idea! Escolta-me, però els cosins... Estos tíos, no ho sé, voleu ser els tios del bot? Mira, també els tios... Vinga, Tania, el bot! Per als cosins, els has de convidar a berenar. Diuen i conten que hi havia una vegada un sirosaure. Un sirosaure. És una ruixadora. És una ruixadora, mira. No, els porcs en Sant Antoni, però Sant Antoni ja ha passat. Un centpeus, un d'ells, que quan entra a la sabateria, el sabater se posa la mar de content perquè se li ha arreglat el dia. S'havia equivocat de casa. I con de con. Ja s'acaba. No sé com els prims, però tot el bon gros de menjar torrons. I mira que plagos, Pues molt saludable. mira. Havia una vegada un drac. Que s'estava posant gros. I caurà damunt. Ja no la podem fer més gran. Sí. Els nens de cremallera van anar corrents a casa del drac. I allí se'l va trobar en terra, rebolcant-se.